Hola, acabem de finalitzar la brema. La collita ha sigut fantàstica, ha tingut una sanitat increïble, feia molts anys que no teníem aquesta sanitat. Hem pogut collir el raïm com ens ha donat la gana perquè realment no es tenia que triar, sortia impecable. Això ens ha permès elaborar en el celler de la manera que hem volgut també, ens ha facilitat molt el treball posterior, hem pogut madurar la maduresa fenòlica, sobretot amb negres, fent a nivells altíssims, això ha sigut important. Per tant, creiem que els vins negres que sortiran aquest any seran molt bons. En el celler hem començat a treballar ja amb els negres, estem premsant-los ara, acabant les últimes premsades, i per tant estem fent el que se'n diria les últimes fases de la collita. En blancs ja hem tret 4 blancs, millor dit 3 blancs i un rosat al mercat de la collita 2012. Just acabar de fermentar els hem embotellat. El xarel·lo, sobretot, el xarel·lo clàssic, està excepcional. Per mi és dels millors xarel·los que hem fet mai. Suposo que es nota que portem molts anys treballant amb el xarel·lo a fons i amb les tècniques que hem anat aplicant tant a vinya com a celler estem aconseguint la màxima expressió del terrer que tenim, que en aquesta varietat del xarel·lo és quan ofereix més bona qualitat i més expressió vinculada al terra. En el futur anireu provant ara aquestes varietats que estan començant a sortir al mercat, tant el xarel·lo clàssic com el petit albet, com el Nosso 2, que és una novetat a nivell mundial, especialment per Penedès, però a nivell mundial hi ha molt pocs vins sense sulfurós i aquest any es pot apreciar en el xarel·lo l'excel·lentíssima qualitat que hem arribat a aconseguir.